Ansietat, angoixa, depressió... La salut mental és l'altra cara dels efectes que ha tingut aquest any de pandèmia en moltes persones. En la població jove, l'impacte emocional ha estat encara més important a causa de l'aïllament social. En aquest context, i a demanda dels propis joves de la comarca, el Servei de Joventut del Consell Comarcal i l'equip pediàtric territorial de la Garrotxa han creat la Moti Espai, un nou servei d'escolta i suport per nois i noies de fins a 18 anys. I estar colze a colze per estar més a prop de los joves, per poder intentar decodificar quines són aquestes situacions noves en aquest fenomen de pandèmia que a tots ens ha sorprès, i segurament ells tenen dubtes, però moltes vegades que no poden o no saben canalitzar. I si estem a prop, quizá podem intentar ajudar-los per prevenir o evitar potencials complicacions. La iniciativa suposa un pas més en l'atenció que es donava fins ara als joves en temes de salut, perquè s'ofereix en un espai tan proper per a ells com l'Oficina Jove de la Garrotxa Ideal. Es va veure que els projectes que s'oferien amb aquestes característiques s'havien vist afectats per la pandèmia, el projecte Salut i Escola, que hi ha unes infermeres a l'institut, amb la pandèmia van haver de passar online, amb el qual va reduir molt l'afluència, i el Servei de Medicació i Consum, que té l'equip pediàtric de la Garrotxa a l'hospital, al ser a l'hospital també la seva ubicació va fer que reduïssin la seva afluència. Llavors es va veure que una de les bona idea podia ser traspassar aquest servei d'acompanyament que hi havia a l'hospital en un lloc d'accés fàcil pels joves, com era l'Oficina Jove de la Garrotxa, i que fos un espai d'obertura. Aquest suport es dona de forma directa, confidencial i individual, sense necessitat de cita prèvia, el primer i tercer divendres de cada mes, de 4 a 6 de la tarda, a l'Espai Ideal d'Olot.